Per aquest motiu, a la providència que nosaltres vam fer, vam sol·licitar el següent: una relació de totes les contractacions de personal de l'Ajuntament i empreses municipals realitzades des de l'inici de mandat, i els expedients demanàvem que haguessin de contenir com a mínim les bases, les actes, els membres dels tribunals, els perfils i currículums dels candidats, la valoració de mèrits i tots els informes tècnics realitzats en què es basi la puntuació, així com la convocatòria formal als membres del tribunal. I com a segon punt, una relació de totes les promocions, canvis de destins i millores i canvis i complements salarials. I enteníem que a través de tota aquesta informació podríem aclarir allò que podia haver estat fet malament o no. Això va coincidir en el moment de la compra del regidor Garcia del Trànsfuga per part de l'equip de govern. En aquell moment ens van fer una comunicació en què es deia que es posava a la disposició de recursos humans la relació de les contractacions efectuades que ja s'havien lliurat a la Comissió de Transparència el 17 de novembre i la documentació relativa als processos de selecció de personal que s'indiquen. I aquí hi ha una quinzena de processos de selecció i després posa els processos de selecció vinculats a programes de Rubiforma. Per tant, se'ns donava resposta a aquesta providència, però aquí no hi ha ni el 30% del que nosaltres demanàvem i sobretot no hi ha allò que nosaltres volíem esvair els dubtes, que eren aquests canvis arbitraris de posició de membres afins al Partit Socialista dins de l'estructura de l'Ajuntament.